Hola, com va? Avui parlarem de la part de l'expressió escrita, que és una part que s'avalua ara, una part de l'examen dels nous models de la Junta, i també de les dates que han publicat dels exàmens. Comença primer per les dates de l'examen, dels exàmens. Bé, segons la publicació de les dates que ha fet la Junta, l'examen del CEU tindrà dues dates diferents. La primera el 9 de juny, on s'examinaran els alumnes d'una part, i la segona part el 30 de juny. Sembla que el 30 de juny serà la part oral, expressió oral, interacció oral, monòleg, conversa, i el 9 de juny la primera part. El que passa és que no ens ha quedat clar el que posa al full de la convocatòria, la part del 9 de juny, perquè pareix que no apareix la comprensió oral i és una part important, anirem veient. I respecte del C2, de l'antic superior, les dates serà 27 d'octubre, aquesta primera part, i el 10 de novembre, expressió oral i interacció oral. Repetisc, C1, 9 de juny, 30 de juny, C2, 27 d'octubre, 10 de novembre. El B2, per exemple, la data seria el 3 de novembre. El B2, recordeu que és un examen que apareix ara, un nivell, perdó, que apareix ara, que no hi havia abans, i el A2 i B1, l'examen, segons consta a la pàgina, és el 16 de juny. Bé, i ara parlem de la part que ens quedava, que era la part de l'expressió oral. En principi, segons els models que apareixen a la pàgina, al lloc web de Conselleria de la Junta, consistiria en el C2 i C1 en l'escriptura de dos textos. En el C2 posa, per exemple, 210, 230 paraules un dels textos i l'altre entre 200 i 220 paraules, el C2. I el C1, dos textos també, un entre 200 i 220 i l'altre entre 170 i 190. Sembla que el que se'ns demanarà serà textos d'opinió, bé per a una opinió personal per a un periòdic, una carta a la direcció d'un diari en què exposem la nostra opinió, una argumentació, un text expositiu argumentatiu, en el qual, com sempre, com en tots aquests exàmens, s'avaluarà diferents coses, bàsicament les propietats textuals: adequació, coherència, cohesió, vocabulari, estil i també la correcció. Aquests són sempre els aspectes que s'avaluen. Ja vam elaborar un vídeo sobre el que volien dir aquestes propietats textuals, però bàsicament es refereixen a que en tot moment hem de tindre en compte a qui ens adrecem, la informació que té ell, la informació que li donem, com graduem la informació, com la dosifiquem, que el nostre text no es contradiga, que estiga ben estructurat, que estiga ben separat en paràgrafs, un paràgraf per idea, una idea per paràgraf, etc. A més, sempre tenint en compte que no hem de fer faltes, que el nostre estil ha de ser adequat, que el vocabulari, clar, estem parlant d'un C1, C2, el vocabulari ha de ser variat, ric, no es repetirem, posarem sinònims, antònims, tots aquests aspectes, de tal manera que el nostre text sigui un text, o els nostres textos, perquè seran dos, siguin
rics, variats, clars, amb la informació necessària, precisa, sense enrotllar-nos, i a més sempre respectant que si ens diu de 200 a 220 paraules, de 200 a 220, ni 199 ni 221, sempre subjectant-nos al que se'ns diu, perquè aquest excés o aquest defecte pot suposar que ens lleven nota. Més posant totes les parts. Bé, no vull enrotllar-me, senzillament això, que hem de tindre en compte sempre les propietats textuals i respectar-les. Bé, espero que us hagi servit este vídeo. Bàsicament, la informació nova és això, que ja hi ha les dates, que serà principi de juny, bé, durant el mes de juny per al mitjà, i finals d'octubre, principis de novembre per al C2 superior. He dit mitjà, encara no m'acostume. Disculpeu, els canvis ens costen i entenem que és per a bé, però clar, cal un període d'adaptació. Moltes gràcies, ja vos dic, espero que us hagi agradat. Si vos agrada, per favor, feu-vos subscriptors. Gràcies per tot. Adeu.